Amb l'himne de Catalunya de fons, l'exconseller de Presidència, Jordi Turull, ha arribat a la població d'Arnes, meta del seu repte, batejat com a travessa per la llibertat. Turull ha recorregut en 15 etapes 360 quilòmetres entre Portbou, a l'Alt Empordà, i la Terra Alta, on allí l'han rebut mig miler de persones, algunes de les quals també l'han acompanyat en la seva ruta. El de Junts ha assegurat que ho ha fet com agraïment a totes les persones que li van donar suport en la seva etapa a la presó i que no es penedeix ni renega de les seves idees i accions. Si voleu posar un peu a fora de la presó, heu de demanar perdó. Heu de renegar de les vostres idees i sobretot heu de dir que no se us passarà pel cap tornar-ho a fer. I gràcies a vosaltres hem sortit de la presó i no hem demanat ni perdó, ni hem renegat de les idees, ni per descomptat hem dit que no ho tornaríem a fer. I això ha estat gràcies a vosaltres. Ho tornarem a fer i ho tornarem a fer millor. Diferents personalitats com Jordi Sánchez, secretari general de Junts, Lourdes Ciuró, actual consellera de Justícia, Miquel Buch, exconseller d'Interior i també nombrosos membres del partit a les Terres de l'Ebre, l'han acompanyat en el seu recorregut o bé l'han esperat a la plaça de l'Ajuntament d'Arnes, que s'ha convertit en una gran festa. Hem pogut veure aquesta plaça d'aquí d'Arnes, la plaça de la Vila, de gom a gom, a petar de gent, gent que ha vingut acompanyant-lo no solament l'últim tram, sinó en molts trams d'esta travessa que ha fet per la llibertat. I això és una cosa que ens reconforta i ens dona molta força per a tirar endavant. En el seu discurs, Turull també ha qualificat de vergonyosa la decisió de la Junta Electoral Central, que ha imposat a l'expresident Quim Torra multes per valor de 8.500 euros per incomplir el deure de la neutralitat política en període electoral.